El centre de reproducció de cranc de riu està situat a Olot i la seva finalitat és la reproducció d'aquesta espècie que es troba actualment molt amenaçada i a part fer tot el seguiment de les poblacions. Una de les activitats fonamentals del centre és el manteniment de les instal·lacions. Les piscines han de mantenir-se en estat òptim perquè els crancs puguin desenvolupar-se amb normalitat. Això implica que el nivell de l'aigua, la làmina d'aigua, s'ha de mantenir al mateix nivell, per tant s'han de millorar les piscines, s'han d'omplir, s'han de portar el control de l'aigua. Unes de les tasques de manteniment són els neteges de les piscines cisternes. Aquesta és la més gran. I després, d'altra banda, el que és la qualitat de la pròpia aigua. En aquest sentit, té tot un seguiment analític, s'han de netejar els fons, s'han de retirar algues quan proliferen massa, tot perquè les condicions de l'aigua siguin òptimes. L'objectiu del centre és el manteniment de les poblacions salvatges de cranc. Llavors això implica una feina primera de seguiment de les poblacions. Nosaltres portem el control exhaustiu de totes les poblacions al nord-est de Catalunya, tant del Ter com del Fluvià com del Muga, i el seguiment de les poblacions ens permet saber quines són les activitats que hem de desenvolupar de repoblació. Sense el control de les poblacions seria impossible poder planificar l'activitat de repoblació. Llavors, nosaltres en el centre el que fem és reproduir els crancs amb els exemplars juvenils al mes de setembre, si quan tenen 5-6 mesos, els alliberem en aquells punts que nosaltres hem considerat que calia reforçar la població o tornar-la a recuperar un cop les causes que la van extingir han desaparegut. El material que fem servir quan fem educació ambiental són aquests cubells de resina on per una part tenim el cranc autòcton i per una altra el cranc americà. I així també ja que no poden tocar els crancs, doncs poden veure més o menys quines diferències tenen una mica més en la realitat. Després també tenim llibres del cranc. És molt didàctic i també els agrada molt. I després tenim unes fitxes on explico una mica les diferents característiques dels diferents crancs que tenim a Catalunya.